Sí, lluitar et portarà a la victòria. Has de lluitar. És un so de lliçó. I jo diria que sap una micona més que tu sobre lluitar, nano, perquè ell ho va inventar. I va perfeccionar la seva lluita perquè cap home vivent el pogués derrotar en el camp de l'honor. I Max! Mira! Després va fer servir els guanys per a comprar 2 animalons de cada espècie. I després els va ficar un arca. I després els va apallissar a tots plegats. Hi ha una sentry allà. I a partir d'aquell dia, d'un lloc on hi ha molts animals plegats se'n diu un zoo. Si no és una granja.